els compliments, l'acció climàtica, els compliments de l'Agenda 2030, en fi, la tendència que avui ens porta a tenir un predomini o que pugui haver-hi un predomini o un avanç dels sistemes d'energia renovable al davant d'altres tipus d'energies, que en aquest cas són menys sostenibles i per tant també han tingut en el clima una influència important, ens exigeixen treballar en aquest camp. Les possibilitats són moltes. A Sant Esteve teníem una mancança fins ara d'un enginyer tècnic especialista en temes de medi ambient i per tant aquesta figura que necessitàvem ha estat incorporada en l'equip de l'Ajuntament. És el Toni, que el tinc aquí al costat, enginyer, i que té l'encàrrec de dur endavant tot el que seria aquest pla de transició, el que seria aquest compliment de l'Agenda 2030 amb totes les seves parts, però concretament avui el que tractarem és aquesta preocupació en la informació per part de la ciutadania de quins són els sistemes d'energia que poden ser més eficients a cada una de les llars, però sobretot tenir aquesta informació des d'un punt de vista imparcial, és a dir, no una informació que a vegades et ve donada per una empresa, qualsevol, la que sigui, on te predomina més l'interès d'aquella empresa que no passa el del propi propietari, i com que les preguntes són moltes, també en aquest sentit obrim aquest punt d'informació que farà dur a terme el mateix Toni Esteve. Toni ja ens ho explicaràs ara en la teva intervenció. En aquest moment a Sant Esteve les accions de caràcter fiscal que tenim en marxa, endegades en les ordenances, és l'inici, aniran avançant, però de moment és el 95% amb el que és l'impost de construccions per la instal·lació de plaques i que ara anem a reformar perquè fins ara el que havíem de fer era avançar aquest 95% i després es tornava un cop es comprovava la instal·lació i els certificats d'instal·lació. Ho fem al revés, hem de mirar de facilitar aquesta instal·lació i per tant el canvi d'ordenança que estem treballant el que farà és ja no exigir aquest 95% per no haver de tornar-lo després i per tant facilitar des del punt de vista de la tresoreria al veí veïna que decideixi instal·lar-se aquests sistemes a casa seva. I el segon és que en l'IBI, en l'impost de béns immobles, ja de moment un 20% de bonificació al llarg de 3 anys. Aquest és un inici, com dic, perquè sabem que en altres municipis no n'hi ha cap, però en altres es parla d'un 50%, tenen una vida d'un 50%. Nosaltres hem començat a fer-ho aquest any i a poc anirem incorporant-nos també amb aquest col·lectiu de poblacions que van incrementant amb l'IBI aquesta bonificació. Així que el Toni ens explicarà una mica tot el que és el servei, què s'informarà, a on s'informarà i totes aquelles preguntes que per descomptat vulgueu fer. Toni. Bé, bona tarda. A veure, volia enllaçar la meva intervenció amb el que ha comentat abans el company, perquè aquí tenim les mateixes opcions. Amb aquesta línia de finançament que parlava, no sé si se'm sent bé. Sí? Això em ressona a mi. Doncs també hi ha la possibilitat de finançar, de rebre ajuts per al tema de les plaques, instal·lació de plaques tèrmiques, fotovoltaiques i rehabilitació dels edificis. Una rehabilitació tan simple com podia ser substitució de làmpades convencionals per làmpades LED, per exemple, que és una de les opcions amb la que ja reduïm considerablement el consum. Tot i que la idea és parlar de les energies renovables, inicialment el que m'interessa més és de dir anem a fer un ús racional de l'energia, més que començar a posar plaques per tot arreu sense solta ni volta. El primer que hem de fer és rehabilitar els edificis, intentar que la caixa sigui el més eficient possible i si reduïm un 30% la despesa d'energia, doncs és un 30% que no tenim que consumir, és un estalvi considerable. Per això no té sentit d'omplir tot el sostre de plaques solars si no canviem els vidres i tenim uns vidres que són una fuita d'energia impressionant. Per això és important, primer, ser conscient dels consums que tenim. Jo sempre recomano, al marge
quan es faci tingui la idea de fer una instal·lació de plaques solars o qualsevol energia alternativa renovable, és primer analitzar els consums propis. Hem de saber què consumim i què no hauríem de consumir. Moltes vegades comprem la nevera més eficient del món, però l'obrim i tanquem 50 vegades. Llavors, és com si no haguéssim comprat una nevera qualsevol, si l'obrim només quan toca, seria més eficient que aquesta. Llavors, hem de ser una miqueta conscients que no hem de dir, mira, com que posem plaques solars i ens surt molt barat, doncs anem a consumir a saco. No, vull dir, el consum ha de ser racional, perquè cada placa solar que posem també té un impacte ambiental, menor que qualsevol altra tecnologia, però també té un impacte. I ara, avui en dia, qui hagi demanat pressupost per instal·lar plaques solars, doncs es trobarà que millor fins després de l'estiu ningú ni li agafa el telèfon, perquè van tothom de cul perquè hi ha molta demanda. I d'aquí no res ens trobarem que els xips de les plaques venen de no sé on i no hi ha manera de trobar-los. Per això, la meva idea sempre és intentar fer un ús racional. Primer veure què necessitem i quines energies alternatives podem utilitzar. Bàsicament, no vull explicar massa coses, senzillament és conceptual, perquè el que més m'interessa és fer veure que aquí tenim un punt d'informació per la ciutadania, per aclarir tots aquests dubtes i, com ha dit l'alcalde, de manera imparcial assessorar als ciutadans, perquè és la millor manera d'aconseguir una eficiència energètica al municipi. El que sí que m'interessa, breument explicaré al principi de les plaques solars. Tenim una generació, una conversió, la bateria si emmagatzemem l'energia i el consum. Hi ha dos tipus d'instal·lació. No, ja està, ja ho veig. Bàsicament tenim la instal·lació individual, veieu que aquí només tenim un consumidor, amb les plaques, amb un consumidor, i la col·lectiva en el que les plaques tenen una generació conjunta i després distribueix a cada comptador. Si veiem això, està clar que si nosaltres fem una instal·lació, la mateixa instal·lació entre un productor, si fem el doble d'instal·lacions individuals o una col·lectiva doble, sortirà més a compte sempre aquesta col·lectiva doble, perquè no hi ha tants elements de control necessaris i la instal·lació de plaques és la mateixa. Bàsicament perquè el convertidor és el que genera més costos, més sobrecostos d'instal·lació, i si només tenim un convertidor, doncs ens estalviem una part important de la inversió. Quin és el problema? Que això, amb les comunitats, acostumen a haver-hi problemes de repartiment, perquè a vegades no tothom està d'acord amb com es gestiona el repartiment, sobretot amb les comunitats de propietaris, normalment acostumen a haver-hi conflictes i potser no tothom de la comunitat està disposat a fer la instal·lació i llavors aquí ja tenim el problema. Bàsicament tenim dues modalitats de contractació. Nosaltres podem generar, quan generem l'energia fotovoltaica, no està generant, evidentment, només amb les hores solars, però durant el temps que està generant l'energia no sempre estem a casa i potser no estem consumint. I en canvi consumim quan no hi ha sol. Per tant, moltes vegades posem plaques solars i no aprofitem tota l'energia que estem generant. I aquesta energia que no aprofitem, o bé la llancem a la xarxa i no cobrem res, que és la modalitat més normal, o bé la llancem a la xarxa i la companyia ens paga una misèria en comparació al preu que ens cobra pel que consumim. Per això, una instal·lació que no estigui ben pensada pot ser, i moltes vegades passa, que no surti rendible a nosaltres. A la companyia li surt de conya, perquè té una energia gratis, moltes vegades, perquè molta gent
també està condicionat amb la por que feien les companyies en el seu moment de que si tu vens energia t'has de donar alta una activitat econòmica i totes aquestes històries. Això ja s'ha anat eliminant amb les directives europees, s'ha anat eliminant, i llavors això només passa si tu tens una generació de més de 100 quilowatts, vull dir que ja els mortals que tenim poca cosa de consumir ja no estem en aquest cas, però tot i així la gent encara té por, perquè tots tenim molt present que no fa gaire es va fer una llançada brutal d'instal·lacions fotovoltaiques per tot arreu, en sostres d'escoles, de públics i tot això, empreses, i després va venir l'impost al sol i tota aquesta inversió se'n va anar a Norris. Llavors la gent diu, ara fotrem el mateix, invertirem en plaques i després trauran algun altre impost i ens quedarem amb les plaques al sostre i sense que tingui rendiment. Evidentment, això no hi ha ningú que pugui garantir que no passarà, perquè no sabem què passarà mai, però el que sí que està clar és que la tendència és que això no passi, perquè ara mateix i amb tota la situació que estem es necessita tenir energies alternatives i no dependre tant dels combustibles fòssils. És evident, ja no només amb el que ha passat a Ucraïna, és que això l'única cosa que ha passat és accelerar el que ja sabem que passarà, que ja hi som. És insostenible el sistema com el tenim ara. Cada cop tenim més consum energètic a les llars i els recursos naturals són els que són. I ja estem en dèficit, ja no és possible mantenir-lo. L'única solució és canviar el model. I canviar el model passa per, primer, nosaltres consumir menys i ser conscient que no necessàriament hem de tenir una nevera amb wifi perquè ens avisi si està el iogurt caducat. No cal. Necessitem tenir electrodomèstics eficients. I eficients no vol dir comprar-te l'últim model que és l'A++ i no sé quantes plus més. Normalment no és això, és fer un ús racional, perquè si agafem aquest electrodomèstic molt eficient i el fem servir malament, no estem fent res, i en canvi ens hem gastat un dineral en comprar-lo. Per això la idea està en intentar optimitzar al màxim tota la instal·lació que fem. I la manera d'optimitzar-lo és a través d'alguna figura que no es podria dir que sigui legal perquè estigui regulada, sinó senzillament que no és il·legal, o alegal, o com li vulgueu dir. El cas és que a través de moltes iniciatives que han anat en aquest sentit s'ha aconseguit trobar el forat. Jo sempre dic que si hi ha no sé quants municipis ja a Catalunya, ja només parlant de Catalunya, només que hi hagi un tècnic municipal a cada municipi que estigui intentant buscar el forat, som un exèrcit de gent que estem intentant buscar la manera de contrarrestar, a més d'altres associacions com podia ser la seva o de moltes iniciatives particulars. I a partir d'aquí, amb les disposicions que hi ha entre les directives europees, hi ha la figura que s'ha trobat legal de les comunitats energètiques. Aquesta figura, l'avantatge que té és que amb tots els fons europeus tothom sembla que sigui la panacea, que tampoc no ho és, però sí que tothom subvenciona qualsevol cosa que tingui relació amb comunitats energètiques. Bàsicament, les comunitats energètiques no és més que compartir despeses per muntar una instal·lació de plaques solars. Ja he dit, el sistema de... Com he dit abans, el sistema... Se m'ha escapat. El sistema d'instal·lació que nosaltres podíem tenir de les comunitats amb diferents comptadors amb el mateix edifici que he pintat aquí, això, diguem-ne, que està no passat de moda, però ha evolucionat. Avui en dia és possible tenir instal·lacions individuals, o millor dit, jo puc tenir una instal·lació meva a casa meva, que jo tinc un sostre molt gran i puc posar més plaques de les que necessito, i qualsevol altre usuari que estigui en un radi de 500 metres pot compartir
la generació d'aquesta energia amb mi. Evidentment, això l'única cosa que hem de fer és, evidentment, cadascú pagar la part de la inversió que correspon i notificar a la companyia de dir, si jo he pagat un 20%, el 20% de l'energia me la quedo jo i el 80% se la queda qui sigui. Això ja és possible, això ja es pot fer. El problema és com ho articulem. Si qualsevol iniciativa privada pot ser, normalment una comunitat de veïns, però una comunitat de veïns que si només que hi hagi 10 veïns que no vulguin posar plaques en la teulada d'un edifici, doncs clar, ja no podem fer la comunitat energètica. Podem posar la placa però no podem fer la comunitat. Però en canvi, amb aquesta modalitat, un veí, no cal que tingui les plaques en el seu edifici, pot estar a l'edifici al costat i adherir-se a aquesta comunitat. Si a més això, aquesta comunitat està promocionada per una entitat pública, que seria l'Ajuntament, això ja dona unes garanties que no hi ha coses estranyes i facilita molt la feina a l'hora d'inversions. Bàsicament, volia ensenyar un exemple de les subvencions que hi ha, que després en parlarem més detall, perquè veieu quin és l'avantatge. Fixeu-vos aquí tenim un fons de subvenció dels que hi ha diversos. Aquest és el que està ara obert. Fixeu-vos que aquí ens parla dels mòduls residencials, que seria el que ens ocupa, i la subvenció per cada quilowatt, de 300 euros per cada quilowatt que instal·lem de generació. 300 euros a l'import més petit. Si aquest mateix import, aquesta mateixa potència, si és una administració pública, té una subvenció de 500. O sigui que només perquè aquesta instal·lació la faci l'Ajuntament o la promocioni l'Ajuntament, ja té 200 euros més de subvenció. Llavors, l'Ajuntament aquesta instal·lació la pot fer o bé amb un sostre municipal o bé amb un sostre privat, que hi hagi una cessió d'ús. També pot passar. Però ja d'entrada tenim un avantatge clara de que si aconseguim una subvenció a través de l'Ajuntament, hi ha 200 euros més de subvenció per cada quilowatt que podem aconseguir. Aquesta seria una justificació directa, però clar, les subvencions no sempre hi són. L'avantatge principal és que l'Ajuntament té molts equipaments i en el municipi, qualsevol municipi, si tu agafes tots els punts d'edificis municipals que hi ha, grans o petits, normalment t'ocupen, amb un radi de 500 metres, t'ocupen tot el municipi. Arribem a tot arreu. I on no arribem perquè no hi ha un edifici municipal, perquè hi ha urbanitzacions que estan allunyades, que no hi ha un centre públic pel mig, o bé pot haver-hi alguna instal·lació privada que vulgui entrar a formar part de la comunitat energètica, o bé hi ha algun punt d'enllumenat públic que és un subministrament i pot ser un equipament municipal. O sigui que en la pràctica, allà on arriba l'enllumenat públic, que vol dir és tot el municipi, pot arribar a una comunitat energètica municipal. Les fórmules de participació diverses, hi ha moltes varietats que en el cas de l'Ajuntament nostre estem mirant quina és la fórmula que podia funcionar millor amb les comunitats. Però sobretot el que ens interessa és que hi hagi molt interès en instal·lar plaques solars fotovoltaiques en instal·lacions particulars i de col·laborar amb les comunitats energètiques en el cas que no tinguem disponibilitat per poder posar plaques o bé la inversió no la puguem fer. Com a exemple, en alguns municipis, molts municipis estan funcionant ja i cada vegada sembla que estem fent una cursa a veure qui en posa més. Per les comunitats energètiques tots els municipis estan d'una manera o altra, amb més o menys velocitat, però s'estem integrant. Hi ha alguns que ja funcionen, grans i petits, i com a exemple un que s'ha posat recentment en marxa, que és a l'Ajuntament de Caldes de Montbui,
allà, entre instal·lacions de plaques solars a tot el municipi, han posat com 150 o 120 quilowatts en tots els edificis municipals i han fet unes participacions perquè els propietaris, els ciutadans, puguin contractar a través de la comunitat energètica. L'estimació que han fet, tot i que porta un parell de mesos funcionant aquesta i encara no tenim números, però és només una estimació, és que per un quilowatt de generació, que seria més o menys un terç del que posaria qualsevol edifici, una casa unifamiliar que posés plaques solars, posaria 2.500, 2,5 quilowatts, i aquí estem parlant d'un, per exemple, com a referència. Si potser paguen 90 euros a l'any, o 50 euros a l'any, perdó, calculant el consum mitjà del municipi, d'aquell en concret, s'estimava un estalvi anual d'uns 250 euros. Tot això a preus del 2019, perquè a preus d'ara millor no fer els números. I de tota manera jo sempre que faig càlculs, i més tenint en compte la pandèmia i tot el sarau que tenim ara amb les energies, sempre que fem els números, agafem els números del 2019. No agafem els números d'ara perquè ens donarien, perquè teòricament hem de tornar a una cosa referent similar al 2019. Si no tornem i continuen pujant, doncs mira, encara ho guanyarem més, però no podem fer números referenciats amb els preus actuals perquè teòricament són irreals i s'han de normalitzar. Però sempre, en tots els municipis que s'han fet els estudis, i molts ja tenim dades reals de consum, doncs això surt a compte sempre, perquè si jo m'he de fer una instal·lació de plaques solars per 2,5 quilowatts, doncs em costarà 5.000-6.000 euros. Si fem una instal·lació col·lectiva de 50 quilowatts, aquests mateixos a mi em surt 1.500 euros al quilowatt. Vull dir que estem parlant de gairebé la meitat del cost per la mateixa potència instal·lada. Això, potser m'estic enrotllant massa amb aquest tema. Sí que, Toni, el que farem és... No, ja està bé, ja. És perquè si hi ha preguntes, doncs no quedin allò oblidades, no quedin oblidades, si us sembla, si amb el que ha exposat fins ara el Toni, que no deixa de ser el concepte de comunitat que es vol dur a terme en el municipi, i aquesta és una voluntat política que crec que compartim també amb altres grups, i on ja veiem que el predomini de la placa solar és important. Doncs, abans que continuï l'explicació, potser us ha generat algun dubte, que si voleu preguntar, fem un parèntesi aquí. Sí. Hola, bona tarda. Bona tarda. A ver, parlo des de l'experiència de... vaig intentar instal·lar plaques solars, fa un any i mig, i per fi, després de la travessia per el desierto, ahir ho van concedir. L'autorització, ja tinc els permisos, ja ho tinc tot homologat. Ara, el que voldria saber és sobre el tema dels ajuts i tal. A nivell de l'Ajuntament heu comentat que hi ha el 95% del permís d'obra que se pot recuperar. Sobre el tema de l'IBI, el 20%, el que no sé com se té que tramitar aquest tema per aquesta sol·licitud. S'ha de sol·licitar. S'ha de sol·licitar i es torna ràpid. És aquest tema pel permís d'obres. Aquestes subvencions que comenta són, si no estic mal entès, són unes de la Generalitat, que també me vaig enterar. Aleshores, aquestes subvencions, segons me van comentar recentment, justament a l'acabar tota aquesta tramitació, m'han comentat que dels 26 milions que van donar, 6 milions els van gastar en publicitat i els altres 20 han desaparegut, amb la qual no estan donant a dates d'avui dia cap sol·licitud, perquè dels tramitadors que jo conec a dos, cap dels dos conec a ningú que l'hagin donat la sol·licitud aquestes de la Generalitat, aquestes que parlen tant per mòdulo i tal. I després també m'agradaria que ampliessis una miqueta la informació de la bonificació aquesta que hi ha, que se pot fer dintre de l'IRPF, que sembla que és una altra manera també de poder amortitzar aquestes instal·lacions. Sí, bàsicament de les subvencions que parlava ell, que em penso que, no sé si ho has comentat, però a part que no tributen a l'IRPF, em penso que també són despeses deduïbles de la declaració de la renda,
sempre i quan es compleixin unes condicions d'una reducció del, no sé si era el 30% o... no? El que passa, o sigui, a veure, aquí són dos parts. O sigui, en la part que jo explicava, el que se finança o se donen els ajuts, jo suposo que tu estàs parlant de les subvencions de l'ICAEN, no? La que es fa en la declaració de renta, diguem, hi ha una casilla... No, però o sigui, en el cas dels fons Next Generation i la rehabilitació energètica dels edificis i particulars, tens que els diners que reps no t'afecten a la declaració de la renta, punt número 1, que aquesta, per exemple, de la subvenció de les fotovoltaiques sí que t'afecta. O sigui, primera diferència. I la segona part de la deducció és que tu pots deduir-te la despesa que tu fas, sempre i quan no produeixis energia. O sigui, el que jo sé, jo sé que en el cas nostre, com que el que estem fent és estalviar, que és el que parlava ell, a dia d'avui les directives europees estan ajudant molt més a que no gastis a que produeixis. Però aquesta exenció o aquesta bonificació fiscal, jo, per lo que tinc entès, a la producció, és que tu et pots deduir la despesa i te tribute l'ajut que et donen. En el que jo estava parlant no te tribute l'ajut que et donen. És la diferència. Jo, en aquest aspecte, en quant a fotovoltaic, sé el que és la tramitació dels ajuts, però no és la part que nosaltres més toquem, perquè sí que és veritat que es pot subvencionar a dins dels fons Next Generation la producció d'energia fotovoltaica, però com te dic, no és l'objectiu primordial que es busca dins d'aquesta línia. Aquesta que tu em parles, jo sí que sé que hi havia aquesta diferència de que l'únic que et podies és deduir la despesa, no tenies bonificació. No, correcte, o sigui, dintre de la declaració de la renta d'aquest any l'he vist, sí que se té que acreditar que baixes a un nivell de categoria no sé quin i el cost que t'has gastat en la inversió hi ha un percentatge que te pots deduir directament de la renta, amb la qual cosa també el cost d'aquesta inversió. Te bonifiquen si aconsegueixes baixar el certificat energètic. Sí, o sigui, has d'aconseguir uns mínims perquè puguis deduir-te la despesa. Evidentment, les subvencions, el problema que hi ha de les subvencions és que no hi ha per tothom. I tu tens un termini fins a 31 de desembre de 2023 a demanar aquesta de l'ICAEN, però potser quan la presentis ja no hi ha fons perquè s'han gastat. Moriran de més o de menys. Jo per això no hem de fonamentar la inversió amb les subvencions perquè és una cosa insegura. Hem de fonamentar-la amb el consum i si a més tenim la subvenció, millor. Nosaltres facilitem tot el que sigui per poder aconseguir la subvenció. Per això un dels avantatges, independentment d'aquest, com a Ajuntament estem llançant un altre projecte molt més ambiciós pels fons de Next Generation en el que intentar aconseguir per sobre he comptat que hi havia uns 750 quilowatts que es poden instal·lar en equipaments municipals que podien fer servir per comunitats energètiques. Això estem parlant ja números molt grossos. Si nosaltres com a Ajuntament podem aconseguir aquesta subvenció, evidentment això reverteix després en els costos per la ciutadania. I és una cosa més segura de cara al ciutadà, perquè nosaltres una subvenció o una altra al final l'aconseguirem, si una o una altra, però no ens podem fonamentar en una altra. Si a més podem aconseguir individualment, ja tenim aquesta reducció a l'IRPF. L'avantatge de la comunitat energètica és que no venem energia, senzillament compartim energia. Perdona, Toni, tu volies comentar alguna cosa? Sí. Solament en comentar-te a tu, també, si s'ha esgotat el de l'ICAEN, és possible que es pugui tramitar aquest ajut dins del fons Next Generation, perquè si aquesta instal·lació no està feta amb anterioritat al 2020,
es podria entrar dins dels fons europeus. O sigui, ho dic perquè analitzem amb el teu cas, és una possible primera consulta per això. La veritat és que en aquest cas crec que aquestes dues, l'ICAEN i els Next Generation, ara van una mica de la mano, no? O sigui que si potser s'ha esgotat per una banda, pot ser que puguis tramitar-la per una altra. No sé, llanço la idea per mirar-ho i estudiar-ho. Hi havia fons Next Generation precisament destinats al residencial individual, en el que una de les condicions que posaven és que sigués l'habitatge habitual, si no pot ser una segona residència, i hi ha unes limitacions. Potser has de fer... A veure, aprofito per dir que tinguem els certificats energètics al dia, perquè normalment una de les condicions que posen per poder concedir és que millorem l'eficiència energètica amb el certificat energètic, o sigui que millorem una lletra o una cosa d'aquestes. Per tant, intentem tenir els certificats energètics i no esperem a tenir-lo quan juguem a l'habitatge o quan l'hem de vendre. L'hem de tenir... No, abans de fer res, abans de fer qualsevol inversió d'aquestes s'ha de fer un certificat energètic. Si ja has fet la inversió, doncs contacta amb un certificador energètic que et podrà fer el certificat energètic d'abans i després, perquè si t'has posat unes plaques solars, és fàcil de fer i és factible. Perdoneu, val a dir respecte a aquesta qüestió que en l'ordenança nosaltres no hem sigut massa exigents. És a dir, que és veritat que un 20 poder sembla poc, però són bastant incondicionals. Moltes vegades pot ser un 50, però quan comencem a assumir les condicions que ens posen les ordenances ens en donem compte que aquell 50 queda amb no res i que la subvenció és zero. Almenys nosaltres en aquest sentit hem partit de la base que quan el veí-veïna vol instal·lar-se plaques fotovoltaiques pot fer una petita instal·lació o una instal·lació més gran, però que sempre al final la voluntat d'aquest veí per instal·lar aquests sistemes és la que justifica que hi hagi aquesta bonificació. Tampoc no sé, i aquí en l'àmbit fiscal ja que parlàvem de subvencions, si en el futur les subvencions que s'atorguin en l'IBI s'hauran de declarar en algun model tributari perquè quedi constància que això pugui generar a la renta algun tipus d'ingrés, que seria el colmo, però que podria passar. Avui per avui, les bonificacions que s'han donat amb l'IBI són de caràcter familiar i, per tant, mai se'ns ha comunicat que haguem d'omplir cap model tributari per poder informar a Hisenda de l'import d'aquestes subvencions. Però tot està per veure, en qualsevol cas. De moment no ho tenim, però... Hi ha alguna pregunta més sobre el que deia ara, abans de continuar? Hola, bona tarda. Jo he arribat més tard, però he entès que l'Ajuntament el que vol fer és més col·locació de plaques fotovoltaiques comunitàries. En el meu cas, jo l'he posada individualitzada des del 17 de desembre del 21. I a mi ja m'han concedit l'ajuda a l'ICAEN, va ser a través de la sede electrònica, tota la documentació via sede electrònica, això sí. I llavors jo vaig fer una consulta vinculant al Departament de Tributs d'Hisenda de Catalunya per saber en referència al tema de les ajudes aquestes de poder aminorar la quantitat que tu has fet de despesa dintre de la fotovoltaica. I m'han contestat ahir em van contestar, i l'únic que em requereixen és que tinc un 60% sempre i quan pugui justificar que tinc una minoració del 30%, però amb una acreditació d'una eficiència energètica inferior, que abans tenia una i ara tinc una altra. Jo volia saber, dintre de l'Ajuntament, doneu suport a algun certificador? Perquè jo he anat buscant, també dintre de la pàgina web de l'ICAEN o de la Generalitat, certificadors, però clar... A veure, jo soc certificador energètic, sí, però vull dir que no, però l'única cosa que serveix és per dir-te que això es pot fer. Això es pot fer, vull dir, a veure, jo si tingués que fer-ho, ho faria sense cap problema, perquè no estaria fent cap irregularitat. Jo puc veure que la instal·lació com estava i com està, vull dir, és justificable.
Qui ho podia fer? Hi ha una llista en els col·legis professionals, tots els certificadors energètics estarem allà. Si em trobeu a mi no m'hi busqueu perquè aquí no puc treballar, però vull dir que... No, qualsevol col·legi professional, arquitectes, aparelladors, enginyers, els certificadors diguem-ne que estem en actiu estan allà publicats. Busqueu algú que estigui pel municipi o que us vagi bé i jo sempre aconsello, pregunteu un parell o tres, sempre, no? Exacte, això s'ha de tenir molt en compte, que algú que treballa per l'Ajuntament no pot fer feines remunerades més enllà de les que són del seu propi, la retribució de funcionari. Pot assessorar, pot aconsellar, però mai sense cobrar res. Ara bé, si aquest mateix funcionari té una compatibilitat i treballa fora del seu terme municipal, però un tècnic municipal no farà mai feines remunerades si són del propi municipi. Hi ha temes de... doncs no hi ha competència per fer-ho. No, l'única cosa és que, evidentment, jo sí que ho puc assessorar de com fer-ho. Vull dir, si és possible o no és possible. Això sí, jo penso que entra dintre de les funcions de dir, escolta, això no ho busquis perquè això no t'ho podran certificar, això sí que t'ho puc dir. De fet, el treball d'assessoria que has de fer, entre altres coses, també és aquest, el d'informar sense cap problema. El que no puc fer tampoc, diguem-ne, és dir-te ves a aquest enginyer, no, vull dir, busqueu-lo, busqueu-ne un parell o tres, si voleu, és igual que sigui, pot ser enginyer, pot ser aparellador, pot ser arquitecte, qualsevol que tingui competències. Normalment em penso que a l'ICAEN surt una llista de certificadors i si no a cada col·legi professional. En el cas dels enginyers, el Col·legi de Barcelona, els arquitectes el mateix, i allà sempre sortirà una llista de certificadors. És que no tens un horari, has obert una franja horària per atendre aquestes peticions. Estaria bé que ho informessis. Sí, a partir d'allà, els dijous a la tarda, de 4:30 a 6:30, jo tinc una agenda oberta per consultes d'aquest tipus que vau fer. A través del web podeu demanar cita i tots els temes relacionats amb sostenibilitat, eficiència energètica, els atendrem. Si no us va bé venir de manera presencial els dijous a la tarda, també es pot demanar cita telefònica els dijous al matí. Vosaltres deixeu el telèfon i dieu a quina hora us podem trucar, llavors també els dijous pel matí de 12 a 2 també podíem fer visites telefòniques o telemàtiques. Hola, bona tarda. Jo volia saber, només jo haig de començar de zero, no tinc res, jo haig de començar. Aquest projecte que s'ha de fer, m'ha de fer un instal·lador concret, de fora, diguéssim, o hi ha d'intervenir l'Ajuntament d'alguna manera? O el projecte que s'ha de fer, tot això ho haig de presentar a l'Ajuntament, o l'Ajuntament m'ha de venir a dir què és el que haig de fer jo allà? Per instal·lar a casa teva? Per instal·lar a casa meva, sí. A veure, per instal·lar a casa teva, tu has d'anar, en un principi has de recórrer a un instal·lador, millor dit, 2 o 3 instal·ladors, que cadascú tingui la seva oferta, i que et facin un estudi. Si tu et demanes aquestes 3 ofertes, doncs pots demanar-me cita i quan tinguis els resultats, o prèviament em dius el que vols fer, jo et puc orientar de com fer-lo, vull dir, sense cap problema, i quan tingui les ofertes jo puc dir, mira, el que sigui de cada una d'elles. Sobretot, és important que sigui de confiança, bueno, confiança no tothom coneix, però les subvencions, com ha dit ell, no són segures. Ningú et pot assegurar que et donaran una subvenció. Hi ha empreses que t'asseguren que te les donaran. No, però... Vull saber si em surt a compte o no surt a compte el que vull fer. No, però parlo en general. Vull dir que tothom sap de tot, tothom ho fa i tothom et garanteix els resultats al 100%. Normalment no és tan complicat de posar plaques solars, però quan algú t'ho diu que no hi ha cap problema, desconfieu una miqueta, perquè problemes hi són, a veure, són solventables, i sobretot intentar contrastar les opinions. El que jo faria en aquest cas, que si no tingués massa idea, és primer demanar-me cita, dir-me, escolta, vull fer això, jo us diré el que jo
penso analitzant el vostre cas concret i a partir d'aquí, amb les opcions que tingueu, vosaltres decidiu què és el que us interessa més i després fem el seguiment. Millor hi ha tota una sèrie de requisits que millor no posis això, millor t'interessa més posar una caldera biomassa o posar aerotèrmia, posar, no sé, qualsevol cosa en funció del que necessitem. En aquest sentit em podeu ajudar vosaltres. Sí, qualsevol cosa, si m'expliqueu vosaltres el tipus d'ús que em fareu, i llavors jo us puc dir, mira, jo faria això, perquè us surti millor en funció de les vostres necessitats. D'acord, gràcies. Bona tarda. He arribat una mica tard i no m'he enterat del tot al començament, però bé. Et vindré a veure, començant per aquí, perquè em porto 8 o 9 de pressupostos. Els últims 2 mesos m'he dedicat a començar a plantejar el tema, però vull afegir, i tu ara has tocat de rasquillada, el tema de l'aerotèrmia. O sigui, el nostre consum a casa, sent elevat el que és l'energètic, però és molt més elevat el del gas. El consum de gas supera en llarg, i més el preu del gas que ens l'han multiplicat, al cas nostre, per no sigui en crèdit o roba, encara aconseguit descobrir per 3 vegades i mitja, dels 0,04 euros que pagàvem de quilowatt, ara l'estem pagant a 0,13. O sigui, 3 vegades i mitja. Per què? El consum, els cubs que tenim, en fi, la història és que la realitat és que això s'ha multiplicat per 3. I abans era interessant i ara encara molt més. Per tant, jo aquí, d'alguna forma, el tema de les plaques fotovoltaiques són importants, però obro també una mica la idea aquesta de dir, analitzem també el consum de gas que tenim, perquè clar, si amb el consum de gas l'eliminem, i l'eliminem del tot, passem a un sistema d'aerotèrmia, que és el que estic analitzant, el que estic tenint, que en aquest cas tinc que seguir produint energia per subministrar l'aerotèrmia. L'aerotèrmia, en definitiva, només consumeix electricitat i ens desfem el 100% del gas. Venga de donde venga, si los rusos o los argelinos. Per tant, ja no necessitem gas en el futur, sinó que a través de la fotovoltaica podrem produir energia i podrem produir l'aigua calenta per subministrar, perquè a casa tenim el sistema de radiadors. Sí que és una aerotèrmia una miqueta més potenta, però en definitiva és aerotèrmia. Vull dir que, per tant, en fi, obro aquest tema també i ho deixo anar, perquè encara que tu has comentat, però veig que no és parlant d'aerotèrmia, no és parlant de fotovoltaica, però estic segur que molta de la gent que hi ha aquí, quan analitza la factura del gas o de la llum, es pot trobar amb aquesta mateixa situació, que el gas és superior al consum o el gasto que tenim de gas respecte a l'electricitat. Ho deixo aquí i sí que, doncs, un cop, jo tinc unes fulles resum fetes de tots els diferents pressupostos, perquè hi ha pressupostos de tot tipus i maneres, perquè cada instal·lador té la seva, diguem-ne, forma i proposta, i molt dispars, molt diverses, des de la pròpia fotovoltaica, que en principi dius, home, tants metres quadrats, tanta energia, tant consumeixes les factures que hi ha d'un any, hauria de ser semblant. Doncs no, res a veure el que et proposa un del que et proposa un altre. I qui és el que va equivocat? Qui és el que et dona la instal·lació més adequada? No ho sé. I quan et fiques amb l'aerotèrmia, más de lo mismo, o pitjor encara. Però bé, perquè llavors hi intervenen ja les diferents marques d'aerotèrmia, que si, bueno, en fi, que si les d'alta potència, les de baixa potència, en fi, tot complex. Però sí que deixo obert una mica pel fòrum en general el que es pensi o el que es comenti el tema de l'aerotèrmia, perquè crec que val la pena el plantejament d'eliminar, anar a buscar l'eliminació del consum de gas, els que el tinguin, evidentment. Sí, evidentment eliminar el gas és la millor decisió que es pot prendre. Jo a casa meva, jo des del 2016 estic en un edifici nou i és aerotèrmia, és tot elèctric. Al no tenir la factura del gas es va notar molt, però es va notar molt més perquè al ser un edifici nou els aïllaments són molt millors. Llavors, la calefacció és una calefacció de baixa temperatura, no cremen els radiadors, també hi ha l'opció del terra radiant, o el sostre radiant en alguns casos també. Sí, però és el que deia jo abans, que és el canvi d'hàbit. O sigui, posaré el cas particular meu. Jo, quan arriba l'hivern, posem el termostat a 20 graus i allà es queda, no el toquem amb tot l'estiu.
i el consum és el mínim imprescindible. Però no és allò de dir, tinc fred, poso la calefacció a tope. No, perquè el radiador està a 40 graus, 45, 50 com a molt, no crema, però va escalfant. Si tens un bon aïllament, doncs escolta, jo a l'hivern vaig amb samarreta per casa sense cap problema i amb una despesa energètica la meitat de la que tenia quan tenia gas natural. I això que tampoc no era un equip mal. L'aerotèrmia no és barata. Un sistema d'aerotèrmia no és barat, perquè hem d'anar a un sistema amb cara i ulls. Però té un avantatge, primer, no és que sigui un gran invent del segle XXI, és una bomba de calor molt eficient. Vull dir, els equips de climatització que teníem és el mateix, però són sistemes més eficients que el que teníem convencionalment. L'avantatge que té és que si jo tinc l'aigua calenta amb aerotèrmia, mentre jo estic posant la climatització i estic posant el fred a casa, quan tu fas fred, amb una altra banda desprens calor. I aquesta calor és la que escalfa l'aigua que després utilitzaràs per dutxar-te. Vull dir que és un... I aquí és on està bàsicament l'estalvi, no? I és molt més eficient. Llavors tu pots agafar tarifes barates perquè tu, si necessites un reforç per escalfar l'aigua amb una resistència alimentada per plaques solars, doncs ho fas a les 5 de la matinada quan és una tarifa baix de consum. Llavors tu pots adaptar els consums, o sigui, quan tu carregar, diguem-ne, les piles per la nit, que és més barata, i consumir de dia, que és més cara. Pregunta ara. No sé si amb la fotovoltaica heu parlat o no del tema de les bateries. Sí, no he parlat. No n'heu parlat. No, però, bueno, és una opció. A mi, les bateries sí, és una opció, però a mi em costa que sigui l'opció bona, perquè les bateries no fem res més que generar més residus i produir bateries, doncs, és un problema. Hi ha l'opció de posar les bateries, però jo per mi que no és la millor opció. El millor és tenir un sistema de geotèrmia que senzillament agafes l'escalfor del terra i aquesta escalfor està durant tot el dia. La geotèrmia pel Pirineu molt bé, però aquí la geotèrmia no crec que sigui un dels diguem-ne conceptes que se'ns vagin a... Tot té la seva. O sigui, no hi ha cap energia que diguis, mira, amb això ho alimentem tot. No. Potser en algun cas, per segons quines coses va bé la biomassa, sempre i quan la biomassa sigui producte forestal del municipi. Si hem de tallar aquí i portar a Itàlia i després d'Itàlia portar aquí, no, això no. Ara, si són les restes vegetals del bosc d'aquí al costat, que després les cremem per tenir... Llavors sí, llavors ja és una gestió eficient. O sigui, tot té la seva cosa. El que està clar és que s'ha d'anar a les energies que siguin netes, no, perquè a veure, totes contaminen, la solar contamina menys, però en compte que nosaltres no utilitzem directament l'escalfor del sol. Hi ha una pèrdua de transformació de l'energia solar i per convertir-lo al consum hi ha una pèrdua d'energia. O sigui, hi ha energia que la perdem amb calor i no l'aprofitem perquè hem de transformar l'energia contínua en corrent alterna i això ja té una despesa. O sigui, però bueno, és més eficient que les diguem-ne que utilitzen fòssils, no? Combustibles fòssils. Perdona, Toni. Jo voldria, al fil del que deia ell, i ho has dit abans, crec que hi ha un error que cometem, que és no diagnosticar abans el nostre edifici. Perdoneu, però en edifici, no sé quina edat té la teva casa, però si estem parlant de cases construïdes anterior al 80, ostres, jo quan veig que fiquen plaques fotovoltaiques i no tenen certificat energètic, com tu has dit abans, és que no entenc res, no? O sigui, perquè el primer que hem de diagnosticar és si el nostre edifici funciona bé o si la nostra casa funciona bé. Perquè qualsevol cosa que faci com que la nostra casa no funcioni bé, puc tindre l'aerotèrmia millor del món, la producció fotovoltaica millor del món, que no serà eficient, no? I ho has dit tu abans, no? Jo crec que aquesta xerrada ha de servir
perquè tots i cadascú de nosaltres d'un immoble anterior al 80, 85, 90, se pregunti si té el certificat energètic i a partir d'aquí veure quina és la tecnologia de producció d'energia elèctrica millor. Però si tu no tens el diagnòstic és com si... Hòstia, em vaig a ficar un marcapassos, però si tu no tens un problema de cor, tens un problema de pulmó, no? O sigui, no sé si estàs d'acord, Toni. Sí, sobretot el certificat energètic hi ha una cosa que sí que m'ha de dir. Aquests certificadors energètics que et fan un certificat energètic d'un habitatge per 50 euros, millor que no, perquè aquests ni tan sols hi van a l'edifici. Un certificat energètic té un cost perquè s'ha de fer tota una sèrie de coses, s'ha de fer el que diu ell, un diagnòstic de l'edifici, no és un tràmit només per vendre el pis o per llogar-lo, aquests sí, aquests valen 50 euros, però perquè no serveix per res més que per això. El certificat energètic ha de saber per analitzar bé l'edifici i si tu aconsegueixes un 30% d'estalvi d'energia tèrmica, és una pasta. No cal posar plaques solars. A millor només has posat un aïllament i ja t'estalvies una factura, i sobretot si tens el gas. Per això estic d'acord amb ell, s'ha de fer primer analitzar què tinc a casa i per què ho faré servir. Perquè dir, jo és que vull posar, però jo necessito cuinar a la una amb hora punta i no sé què. Ostres, si el teu consum es fonamenta amb l'hora punta, no sé si t'interessa posar fotovoltaiques. A millor t'interessa més posar de llenya, jo què sé, una cuina de llenya, per ser més eficient. Perquè estàs en el pitjor moment, a no ser que tu, que ara mateix les comunitats energètiques, això que diré ara mateix no es pot fer, però es farà d'aquí no res, sinó aquest any el que ve, si aquest consum que tu comparteixes, és a dir, si jo compro el dret d'utilització d'un quilowatt d'una instal·lació municipal, d'una comunitat energètica, aquest quilowatt durant un any consumeix una sèrie de quilowatts hora. Jo aquests quilowatts hora els puc distribuir en el meu consum a l'hora que a mi m'interessi. Si jo no estic a casa al migdia, doncs jo compenso quan arribo a casa, que és quan gasto. I si és hora punta, doncs millor jo puc posar la rentadora, no m'he de posar la rentadora a les 12 de la nit i recollir la roba del l'endemà fet un nyap, no? Perquè puc posar-la abans perquè jo distribueixo amb les meves necessitats de consum. I aquesta és la finalitat de fer-ho a través de les comunitats energètiques, perquè no és només la repartició del consum, sinó repartir i tu utilitzar aquesta energia teva, que tu has pagat i que et correspon, en el millor moment que tu necessitis, de la manera més eficient possible. I, evidentment, intentar desviar el consum, perquè nosaltres tenim, en general, els consums a l'hora de punta és perquè tothom cuina en el mateix moment. Si nosaltres distribuïm els consums, doncs al mateix temps també els preus també baixen. Vull dir que és tot en global, que hem de mirar de racionalitzar més tot el consum en general. I l'aerotèrmia, evidentment, no és un sistema infal·lible. A mi no m'agrada dir que moltes vegades t'ho posen com que és una energia verda i tal. No, no és verda. És una bomba de calor, és un aire condicionat que gasta electricitat. I l'electricitat pot ser generada per una central nuclear com per unes plaques fotovoltaiques. És la mateixa electricitat, no hi ha diferència. A casa ens arriba electricitat i no hi ha un vol que és radiactiu i l'altre no, són tots els mateixos. Però nosaltres l'única cosa és que hem d'intentar optimitzar-lo al màxim, optimitzar al màxim els consums que ens arriben a nosaltres i mirar a veure quines són les tecnologies que gastem. L'aerotèrmia en aquests moments és la que prima més? Jo diria que sí, però amb la compensació d'energia solar, que quan nosaltres hem de carregar el dipòsit d'aigua, doncs, llavors, a partir d'aquí ens dutxem, no ens banyem. Si hem d'omplir una banyera, doncs ja aquest estalvi se'n va en orris, no? Vull dir, una dutxa que gastem menys aigua i gastem menys aigua calenta. Llavors, és l'energia menys que gastem. Optimitzem el rentavaixelles, que gasta menys energia
que si no obrim l'aixeta i es comencem a rentar els plats i la deixem oberta. O ens afaitem i comencem a deixar l'aigua, fem un ús racional de tot en general. I amb aquestes coses són les que hem d'intentar avançar sobretot. Hi ha alguna altra pregunta? Perquè tu, suposo, Toni, que encara tenies pensat de comentar alguna cosa més, o el de les bateries ja t'ho han tret ara i has aprofitat? El tema de les bateries, en cas puntual, perquè ara, per exemple, hi ha companyies, si no recordo malament, aquesta informació també la penjarem, diguem-ne, que ja, de fet, amb l'ICANN ja hi és, de cada companyia, el que ofereix, el que no ofereix, i tu pots fer un comparatiu de dir, mira, amb aquesta companyia, no sé què, a veure si contractes o contractes per poder fer-te els números. Però hi ha companyies que ara s'estan adonant que a través d'aquesta comunitat energètica, les companyies que abans intentaven posar pals a les rodes que es fessin això, perquè no volien i utilitzaven totes les seves pressions polítiques per poder-lo fer, ara, com que ho veuen imparable, s'estan ficant en el carro. I ara hi ha companyies que et fan el servei de bateria. Llavors vol dir que tu generes l'electricitat que tu no gastes, tu li dius a la companyia, guarda-me-la i la gastaré tal dia. Com que per evitar que tu comercialitzis, tu no pots compensar amb més energia de la que consumeixes, o sigui, tu no pots rebre diners generant l'energia que tu llences a la xarxa, no pots cobrar. El màxim que pots fer és compensar la despesa, o sigui, el màxim pot ser és que la factura elèctrica sigui zero, però no a retornar. Això no pot ser. Llavors, clar, si et surt a retornar, ho perds directament. Ara mateix ho perds. Llavors, com que aquesta possibilitat hi ha, que si no consumeixes tu, el consumeixo jo perquè estem a la mateixa comunitat, i llavors la companyia d'això no veu res, doncs clar, dius, hòstia, no pot ser. Llavors et fan aquesta possibilitat, aquesta modalitat, que tu els dones l'electricitat i dius quan la gastes. La diferència és que tu la pagues a 21 cèntims i ells te la paguen a 5. Hi ha altres companyies que te les paguen millor, però sempre hi ha un diferencial. De l'altra manera, si tu tens una comunitat energètica, tota l'energia que tu estàs consumint no la pagues. O sigui, la que tu generes no pagues res. Llavors, t'estalvies tot el que et cobraria la companyia. O sigui, t'estalvies els 21 cèntims. Això de la comunitat, per això, Toni, que és una qüestió que n'hem parlat, tu avui n'has parlat molt i per tant suposo que això crea una expectativa de dir, doncs, carai, això de la comunitat, exactament què és, perquè és veritat, no és fàcil d'assimilar la idea. La veritat és que farem una prova pilot. Abans farem una sessió informativa perquè la gent també conegui bé com funciona una comunitat. Nosaltres també ara estem fent la licitació per instal·lar en el complex esportiu plaques solars i aerotèrmia. Té un cost significatiu, un cost de 270.000 euros, però ja anirem fent una avaluació de tots els estalvis que ens suposen, perquè d'entrada els estudis econòmics parlaven de poder recuperar aquest import en 7-8 anys. Aleshores s'haurà de veure quin és el monitoratge que es va fent en el complex. Ha fet aquest certificat, aquesta valoració energètica, quina era la solució ideal, si la caldera de biomassa, que la vam descartar al final perquè el producte era car, i com tu dius ha d'haver-hi un producte de proximitat, unes restes de proximitat que avui per avui no tenim encara. Aquesta la vam descartar, però la idea és també que en la pista coberta, en el camp de futbol, en la Roureda, a la Ginesta, tots aquests equipaments vagin tenint instal·lacions d'aquest tipus. I per tant poder començar amb una prova, amb la instal·lació que tinguem nosaltres feta en un moment donat, quan comencem aquesta prova, estem parlant ja, falten encara uns mesos, més la que també pugui haver-hi al voltant d'aquests 500 metres dels que diem per fer una prova pilot d'aquesta comunitat. I com que el concepte, ja dic, és un concepte que no el coneixem profundament, doncs haurem de fer una sessió per informar i que tothom sàpiga quin és el seu paper i la seva funció dins d'aquesta comunitat. Però avui sí, ens podem sortir amb aquesta idea de que la comunitat és una... Del Mau diu...
Allà, Roser. Sentiu? Sí, en primer lloc, gràcies perquè l'explicació ha sigut molt planera i molt interessant, gràcies. Cap problema. Només per concretar una cosa, jo d'aquest tema fa un any i escaig em vaig interessar i ja em coneix l'Enric i en Joan, que som molt numerero i feim molts números. Vaig fer les proves, pressupostos, etc. I la veritat, el tema d'amortització, com tu deies, és jo genero, consumeixo, per el que em viu a la xarxa me la paguen a pèl en ral i ja està. Per tant, aquest és el model i no hi ha que discutir fins no canviar la llei europea. A mi vaig aconseguir 3-4 pressupostos d'empreses raonablement interessants, intel·ligents, però m'he quedat moltes dubtes quan vaig parlar amb algú i em va dir mira si les plaques són, i perdoneu l'expressió, xineses europees. El seu rendiment i la caiguda de producció hi ha una diferència molt important. Segon, els costos associats com la neteja de plaques. Les plaques n'hi ha que rentar-les. Plou, s'embruten i pel seu rendiment baixa. La meva pregunta és, si jo escolleixo l'empresa A, B i C, l'escolleixo jo, tu no estàs afectat, ho dic perquè sigui transparència i absoluta neteja. I jo dic, mira, m'he mirat pressupostos, l'empresa A, B i C, la meva casa aquesta i tal, vosaltres em podeu assessorar el producte que et donen des d'un punt de vista tecnològic, l'ASMI, el que el B o que el C, el que sigui, després els números ja els faré jo, que d'això més o menys en defenc. Seria una proposta raonable? Sí, a veure, la idea és aquesta. A veure, jo d'entrada descarto les plaques xineses. A veure, hem tingut... No, he arribat jo, però... Bàsicament, però no perquè siguin xineses, sinó que fa 4 dies hem patit, estàvem patint tots perquè no teníem mascaretes amb el passat tèxtil que tenim a Catalunya, i no sabíem fer mascaretes perquè ho fèiem tot a la Xina. Que fem productes de proximitat, comencem per aquí, comprar les plaques a la Xina per portar-les aquí o al Brasil, no, aquí hi ha empreses que fabriquen. Potser no seran inicialment tan barates, però fa 15 dies abans de venir aquí, vam fer una fira que venia un senyor que havia posat unes plaques xineses que fins i tot s'havia plantejat d'importar-les aquí per fer... Doncs aquelles plaques que feia 5 anys, tots els instal·ladors que hi havia allà, que escolta, amb això no fas res, és per llançar, per desballestar, no val res, en absolutament res, perquè amb la tecnologia que està en aquests 5 anys és com si no tingués res. Llavors, intentem... No sempre trobarem l'opció més barata econòmicament, sinó més barata també s'ha de mirar conceptualment i també amb això. Vull dir, a vegades dius, ostres, hi ha plaques que et donen un rendiment que se suposa que és el rendiment, però no tenim cap garantia. I això és difícil de quantificar. Anem a empreses serioses i de proximitat, perquè és que si no en sortim, perquè si no després et trobaràs que fas l'encàrrec i potser triguen 3 mesos perquè els contenidors estan a no sé on, els camions no sé què, els xips que falten per no sé quants... No, estem d'acord, això és un projecte a llarg termini. I a tot arreu tenim empreses que estan fabricant. Jo estava abans a l'Ajuntament de Sentmenat i allà hi ha una empresa que fabrica plaques solars. Dius, ostres, anem a comprar-los amb ells. Vull dir que a més estàs afavorint el comerç local, que és el que hauríem d'intentar. Amb això tenim poca discussió, ningú no m'ha ben dit. I l'última pregunta no és molt senzilla. Quan parlem de comunitat energètica, només una pregunta molt senzilla i des de la ignorància més absoluta. Quan parlem de comunitat, al fin i al cap, les cooperatives que havien fa molts anys comprant coses i compartint entre el sindicat dels tèxtils que jo he viscut amb mon pare. En el fons hi ha un sentit de col·lectivitat. La meva pregunta és, necessita en aquest cas el tema de proximitat física o no? Hi ha una modalitat, però aquesta no l'està explotant gairebé ningú, però hi ha alguns estudis jurídics que ha fet la Diputació de Barcelona, que teòricament jo que soc de Barcelona podia compartir consum amb una instal·lació municipal aquí, perquè també hi ha, no sé com li diuen, si li diuen consum col·lectiu, no cal que hi hagi una proximitat. Però aquesta fórmula
no l'ha desenvolupat ningú perquè m'imagino que també és una miqueta estranya. Ara, tal com està, és que tu has d'estar en el radi de 500 metres d'on està el punt de generació. No ho tindria que dir perquè no és que fem trampa, sinó senzillament que fem una interpretació nosaltres que tampoc no et diu la normativa des d'on s'ha de comptar. Si jo tinc una planta distribuïda, per mi tots els equipaments municipals són una unitat. Llavors, si jo tinc una instal·lació que està interconnectada entre diverses instal·lacions, 500 metres agafo tot el municipi. I al marge que tot això, hi ha directives europees que ja parlen de 1.500 metres, vull dir que... Però tot això, em sembla que ja ho he comentat abans. Jo el primer que m'he fet aquí és fer un mapa d'on estan tots els edificis municipals. I amb això ja gairebé agafava tot el municipi, tret d'alguns nuclis aïllats i tal. Però aquests nuclis aïllats, hi ha algun quadre d'enllumenat públic que està per allà al costat. Si jo amb un fanal li poso una placa solar ja és una instal·lació. I ja tenim tot el municipi sencer. Perquè en cap cas et diu de quina proporció, perquè no ha de ser només un punt de generació. A la comunitat energètica poden haver-hi diversos punts de generació que formen la comunitat energètica, o sigui, diversos generadors i diversos consumidors en la mateixa comunitat. Llavors, a partir d'aquí ja amplies el radi. Però bueno, tot això ho hem de desenvolupar. Lo important és que amb aquesta prova pilot que deia l'alcalde nosaltres podem penjar les dades obertes perquè es pugui analitzar realment l'estalvi que s'està aconseguint, perquè veiem la generació en temps real i l'estalvi que estem aconseguint amb aquest tipus de funcionament. I això és la millor demostració que es pot fer amb números a la mà. Tu que ets de números, és el primer, no? No, ara comentaven, s'està fent, la primera instal·lació que s'està fent ara és la del complex, que això s'acaba aquest any. A veure, nosaltres, per fer-ho tot això hem de fer unes preparacions prèvies a nivell legal, d'ordenances, d'establir uns preus, hem de fer tota una sèrie, un treball previ mentre es fa la instal·lació. És raonable que en el primer trimestre de l'any vinent... La prova sí, la prova es podrà fer. Podem tenir-lo. Al marge que hi hagi alguna comunitat privada que vulgui, amb l'assessorament nostre, iniciar amb una comunitat energètica, que també hi haurà. O sigui, la comunitat energètica pot ser, en aquest cas, promocionada per nosaltres, per l'Ajuntament, o pot ser promocionada per qualsevol particular que vulgui promocionar-la, amb participació de l'Ajuntament o no. Hi ha diferents modalitats. També pot ser que alguna comunitat vulgui crear i nosaltres els podem assessorar de com fer-la. L'única condició que els posaríem és que poguéssim tenir dades obertes per poder fer-la servir d'exemple. És l'única cosa que em penso que és raonable. Quedarà grata la veu. Jo, una pregunta primer. Bona tarda, sí. La subvenció aquesta de Next Generation és diferent de la que ja es pot demanar a la Generalitat o com va? I després també, penso que també hi ha ajudes a l'hora de fer la declaració de la renda, no? Si has fet una instal·lació... Aquesta de Next Generation, que penso que és la que comentava... Si un cas, pregunto una altra cosa i després ja... I després, instal·lacions que siguin prèvies, hi ha algun tipus d'ajuda? Una instal·lació feta el 2019 té algun tipus d'ajuda? És una altra. 2009, sí. No, 2019. En el cas de les subvencions de Next Generation són del juny del 2020. Anteriors en juny del 2020 no es poden adscriure a la sol·licitud de subvencions. Entenc jo que m'estàs dient
del final de l'obra, perquè si és una obra que vas començar el 19... No, bueno, que jo sàpiga no. I per una que sigui a partir d'aquesta data que has fet, on es demana aquesta subvenció? Bueno, és el que comentava. Jo, en el cas de... Tu m'estàs parlant d'una instal·lació fotovoltaica que vareu fer posterior al 2020, és això? I després. I amb una instal·lació individual, o sigui, en una casa unifamiliar. Home, jo entenc que en el cas de les del fons Next Generation tu podries tindre dret amb un ajut sobre una inversió amb un topall de 8.400, una subvenció de 3.000. Però en el cas de l'ICAEN les subvencions són més altes. Però jo no sé si et pots acollir. En el cas de les del fons... Sí. En el cas del fons Next Generation, condició feta el juny del 2020 cap endavant i com a màxim rebries 3.000 euros. Si tens un estalvi energètic del 7% que segur que el tens amb una planta... Sí, perdona, però on es demana? La pregunta és on es demana. No, això es pot fer a través del Col·legi d'Enginyers, o sigui, hi ha unes oficines tècniques de rehabilitació, però això si vols, el pròxim dilluns, que ja estem allí, jo t'ho puc donar les adreces o te puc enviar per mail o si em dones... O sigui, en principi es fa online, com ho feia la d'allò, ho pots fer tu directament, però bueno, nosaltres et podem ajudar. En el cas del fons Next Generation, que jo el que faria és mirar bé que a través de l'ICAEN no fos més favorable, perquè, com te dic, en el cas de la producció de fotovoltaic són més favorables totes les subvencions de l'ICAEN. Perdona, però serien incompatibles pel que dius, perquè la de l'ICAEN ja l'hem demanada, però la de Next Generation... No es pot subvencionar per dues línies de la mateixa ajuda. Ja, però la de l'ICAEN sembla que ja no la donaran perquè ja està esgotat, sembla. És el que sembla. Per això, com ho has dit tu abans, que era una possibilitat, per això preguntaven si es pot demanar i... Sí, tu podries entrar al que seria el programa 4, tu fiques Fons Next Generation, programa 4, i ahir et donarà tota la informació. I si vols, tu el dilluns, nosaltres ho fem, ja t'he dit, al matí, tots els dilluns pots vindre i ho analitzem i ho veiem i jo te dic si pot ser o no pot ser. El que passa és que jo esgotaria la sol·licitud fins que et diguessin que no, perquè si et donen per l'ICAEN te donaran més diners. D'acord, molt bé, gràcies. I no es poden rebre les dues. De tota manera, insisteixo, certificat energètic. Sí, ho tenim. Certificat energètic. No, que no hi ha cap problema per això. I no tinc comissió per certificats energètics. Arribat a aquest punt recordem, però, que tant el Joan o el Toni, recordem que són suports diferents. En el cas del Joan, de l'empresa Social House, que és els dilluns a serveis socials de 9 a 1, és bàsicament per orientar sobre el que serien ajudes a les rehabilitacions d'edifici, ja no parlem només d'energia renovable, sinó en el conjunt i la possibilitat de portar-les a lloguer. I en el cas del Toni, aquest sí que hi ha, aquí sí, aquest servei se centra ja específicament en el tema de les energies renovables. Però bé, pel que estic veient, estic pensant que és igual el punt d'atenció que hi hagi, que potser podria donar cobertura tant en un com l'altre, no? Sí, de tota manera, si vols, amb la documentació que tinguis tant la del 2019 com el que hem fet, demana un dia hora amb mi i la revisem i mirem a veure exactament el que és i com es pot vestir d'una manera o l'altra, al marge de que són coses que són compatibles, les dues coses. Perquè posar plaques solars també és una rehabilitació energètica. Passa que hi ha línies que subvenció, canviar a LED, posar llums de LED també és una rehabilitació energètica i també està en el programa aquest. I aquí sí que hi ha un estalvi. Però sempre que tinguis incandescència. Si tens la de baix consum, l'estalvi és menor, però també hi ha un estalvi. No sé si havíem previst una duració de tota la sessió d'unes 2 hores.
ara ens acostem a les 8. No sé si hi ha preguntes, ho dic per anar acabant les últimes preguntes. Sí, informa millor tu que sabràs. Ara sí funciona. Per demanar hora o bé pot trucar al SIAC, entenc, que el SIAC té... Hem obert una agenda a la pàgina web, l'Oficina de Transició Energètica o punt d'informació, no me'n recordo com es diu. A través de la seu. A través de la seu podeu agafar l'hora, però a part, si no pots fer-ho a través de la seu, truca al SIAC, al telèfon de l'Ajuntament i elles, les meves companyes, et donaran hora. Sí. I per demanar hora per al Joan, com ho hem de fer? Venim directament? Hi ha una agenda, Rosa, també? On està l'agenda? D'acord, doncs per agafar hora amb el Joan, igual. O bé agafem hora a través de la seu, o bé truquem a l'Ajuntament i les companyes del SIAC us donaran hora. El que a vosaltres us vagi millor. També podeu trucar a serveis socials. I la Marta també us donarà hora amb molt de gust. Sí, en aquest sentit, podria valer la pena recordar les opcions que tenim de disposar de certificat electrònic, perquè a la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre sabeu que és el més habitual que s'utilitza, però hi ha la necessitat de la presència a les oficines d'Hisenda per poder-se acreditar. En canvi, a l'Ajuntament tenim ja l'habilitació d'aquesta acreditació, certificat electrònic, anant a l'Ajuntament i en el mateix moment ja sortim amb les contrasenyes, els passwords per poder-los activar, i és un certificat de tipus software, o sigui que s'instal·len a l'ordinador i per tant pot ser copiat, pot ser exportat, pot ser importat. És un servei que està funcionant bé, no el teníem fins fa poc, fa uns mesos que està habilitat, i és un recurs avui que tot ho hem de fer per certificat electrònic per no tenir que anar massa lluny a demanar-lo. També és bo recordar-ho. On estarà l'oficina? A recepció, allà... No, tu. On atendràs tu als ciutadans i a les ciutadanes? Allà, al costat. Al SIAC. A una taula, sí. Entrant amb esquerra. D'acord, doncs us heu d'adreçar a l'Ajuntament, a la planta baixa, al SIAC. Molt bé, doncs no sé si hi ha alguna altra pregunta. Si no, doncs donaríem per acabada la sessió aquí i clar, ens hem d'emplaçar per una sessió per parlar de les comunitats energètiques, perquè crec que avui ha estat un concepte que hem repetit molt i segurament vull dir que pot haver-hi interès en conèixer-ho. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Gràcies, Toni, i gràcies a tothom per venir.